Gràcies. Presentem aquesta moció en la línia doncs, de fer passos concrets, tangibles, valents, fins i tot en diferents formats. A vegades hem presentat mocions per fer comissions d'estudi o de debat. En aquesta ocasió plantegem directament la internalització del servei. Ho fem entorn d'unes reflexions que ens sembla que són interessants i en la línia doncs, això que dèiem, de fer passos concrets en aquells anunciats ben intencionats que tots sovint surten d'aquest ple i que a vegades doncs, cal una miqueta més d'esforç per concretar-los i segurament és on sorgeixen aquí les contradiccions. També tenint en compte que, malgrat la insistència en recomanar tenir les dades disgregades, que ja ho va fer l'anterior pla d'igualtat per sexe, en contractació i en la resta de serveis i serveis externalitzats, aquesta pràctica no és només recomanable, sinó imprescindible per tenir una anàlisi acurat de la feminització d'alguns sectors i aquesta pràctica encara, doncs, malauradament, no es fa. A la comissió informativa ens van dir, i amb raó, que barregem coses i els vull explicar que això és efectivament cert i que això és efectivament intencionat. Perquè és fàcil, doncs, com dèiem, posar-nos d'acord el dia 8 de març, però no ho és tant quan s'ha de fer acció positiva concreta. A nosaltres ens agrada més parlar d'acció positiva que de discriminació positiva. Ens sembla que és una paraula que té més a veure amb els fins que vol aconseguir. A falta de xifres, doncs, ens toca anar actuant una mica per intuïció, una mica per sentit, comú. Efectivament, en aquesta moció defensem dues de les línies que ens caracteritzen. La búsqueda de l'exemplaritat en l'administració, per tot el que fa a condicions laborals i bàsicament bueno, el que seria condicions de vida en general, i en l'equitat i en la transparència i en el control directe en la gestió dels serveis. El moll de l'os, per nosaltres, comencem doncs, pel principi, perquè està feminitzat el servei de neteja, el sector de neteja. Algú s'ha preguntat? Pensem que sovint hi ha coses que donem per descomptades i no veiem que és un sector que està hegemònicament feminitzat i en el cas doncs, que hi hagi homes treballant i sovint tenen fins i tot diferències salarials amb la resta de les seves companyes. Això és el fet que les dones es concentren en aquelles ocupacions que tenen relació amb els rols i estereotips que tradicionalment se'ls ha atribuït i que a més es produeix un efecte pervers de cicle en què algunes són activitats que es menyspreen precisament perquè les desenvolupen dones. I això es reflecteix en les condicions laborals i que aquestes professions són les que tenen a veure amb les cures, la sanitat, la neteja, l'ensenyament, el comerç, l'atenció al públic, com dibuixa doncs, l'enquesta de població activa de l'Institut Nacional d'Estadística. Nosaltres pensem que el servei de neteja és un servei que no està subjecte ni a pics, ni subjecte, diguéssim, a alteritats que puguin alterar d'una forma consistent o considerable la contractació externa o la flexibilitat que aquesta genera. Pensem, i no hem trobat causa suficient ni explicació perquè un servei municipal imprescindible no estigui garantit i gestionat directament per l'Ajuntament, afavorint així doncs, les condicions de les pròpies treballadores, podent fer un seguiment estricte del servei i alhora estalviant-se els recursos públics. A més, creiem que fa falta fer un seguiment escrupolós de les eventuals retallades i precaritzacions a les que estan sotmeses el conjunt dels treballadors en empreses externes. En aquest cas, detectem una relació amb la desvalorització de la feina feminitzada i creiem que aquest Ajuntament, si vol fer passos ferms cap a la igualtat efectiva de drets, ha d'investigar proactivament la precarietat que genera. I finalment, només una pinzellada en termes econòmics, dir que l'informe Tribunal de Cuentas, com s'explica als atesos, de fiscalització del sector públic el 2011, assenyalava ja en aquell moment que els sobrecostos, de forma a nivell de mitjana, en l'externalització dels serveis, són d'aproximadament un 22% en la recollida de residus, el 27% en el cas el de l'aigua, el 22%, el de residus, el 27%, i en el cas de la neteja, la mitjana és d'un 71% de sobrecost per a les administracions. Per tant, ens sembla que val molt la pena, que s'ha d'aprofitar molt el moment, tot i que encara no s'acabi el contracte ni externalització, posar al centre del debat el per què hi ha serveis que estan efectivament feminitzats, el per què aquest tipus de tasques i aquest tipus de feines generalment tenen una associació amb la precarietat laboral i amb la desvalorització social i també preguntar-nos com a administració què estem fent perquè aquest tipus de serveis i aquest tipus de feines no estiguin ni invisibilitzades ni estiguin
menys valorada socialment. Així doncs, proposem aplicar aquesta mirada, aquesta perspectiva de gènere, disgregar les dades per sexe, com hem dit en diferents mocions i en totes les que tracten qüestions de gèneres, fer un estudi per tal de conèixer aquesta viabilitat, l'ajustament de la legislació vigent i l'estabilitat pressupostària i, doncs, finalment, internalitzar aquest servei si l'informe doncs, ho avala, que creiem que serà així. Moltes gràcies. No creus que ho podem assumir? Per això demanem un informe. Dius, un moment, deixa'm acabar. Per això demanem un informe de viabilitat, perquè estem bastant convençudes que és més econòmic, no només en termes de democràcia, diguéssim, directa, control directe, sinó ens sembla que és més eficient, perquè hem vist i ens hem pogut informar. Ens sembla, tenim la certesa, demanem l'informe, estem disposades a equivocar-nos i admetre l'error sense cap tipus de problema. En termes econòmics, en termes socials, estem convençudes del que reporta benefici. Dius, per què ho feu tant d'hora? Home, perquè tenim els antecedents de l'aigua i no ens vam enganxar els dits. I veient que doncs, les coses van una mica lentes, doncs preferim doncs, anar provant. Sí, és una qüestió d'ideari, sí, és una qüestió de com entenem que ha de funcionar l'Ajuntament i és una qüestió de que les coses que ens generen contradiccions doncs ens agrada posar-les sobre la taula. Perquè vostè, senyora Paraire, se li escapa dones de neteja i jo li diria servei de neteja perquè en realitat no la fiscalitzo, eh? És molt simptomàtic això que diu. I quan... Sí, per descomptat, sí. No, sí, però no diem als homes que arreglen, no diem als homes que arreglen les coses del carrer, diem la brigada, servei de neteja. Ho dic perquè no, perquè això ja ens denota un pensament que tenim totes, és que jo no estic en absolut fora d'això, només faig la reflexió perquè quan el senyor Benejà em deia, jo no crec que sigui res sociològic que les dones es treballin, les dones es dediquin a la neteja, a la cura dels infants, a la cura dels avis i a la cura dels malalts. No, és que les dones naixem amb un gen que el que ens agrada és cuidar, netejar, és el que més il·lusió ens fa quan ens llevem cada dia i sobretot el que ens agrada és que ens paguin lo justet. És el que més il·lusió ens fa de tot. Home, recentment armat vostè, amb algunes coses, perdonin. Vostès, els senyors de Ciutadans deien no estem d'acord en internalitzar-ho i en estudiar-ho estan d'acord? Nosaltres volem xifres sobre la taula i no n'aconseguim amb quasi cap procediment. Volem saber efectivament què costa una cosa i què costa l'altra, i quan és el marge empresarial, i quan es dedica a les treballadores, i quan es dedica... Això és el que volem saber. Llavors, la senyora Paraire parlava de condicions. És cert que l'Ajuntament ha fet passos per millorar les condicions laborals, però també és cert que hi ha un tipus d'element que no és necessàriament el que està lligat amb el sou, que té a veure amb la flexibilitat, que té a veure amb els horaris, que se'n diu precarietat laboral. I d'aquesta nosaltres n'hem detectat. El que posem a la moció no ens hem inventat, nosaltres simplement hem relatat tots els elements que el comitè d'empresa va posar en un moment donat que tenia conflictes, jo penso que importants, amb l'empresa concessionària i, per tant, que nosaltres els hem posat per tenir un històric de com funciona aquesta empresa multinacional de neteja que a més es dedica doncs, bàsicament a les cures, al treball de cures i reproducció, doncs el té monopolitzat arreu de l'Estat. Simplement, només afegir que és una professió que genera desgast físic i mecànic i fins i tot emocional, que és una professió que es treballa amb elements químics dia rere dia, que és una professió que s'ha d'equiparar a la resta de professions que tenim a la nostra administració i que són absolutament imprescindibles perquè ningú no s'imagina obrir una escola bressol sense que s'hagi netejat, ni obrir una escola sense que s'hagi netejat. La neteja dels nostres equipaments i dels nostres edificis públics és una qüestió absolutament imprescindible i ens sembla que si la gestionem nosaltres anirem tots molt millor.